els actors, no sé on estan. Ha estat tot ple de joves, tot ple, però esto se l'acaba d'actuar i se n'ha anat fugint. Me guai que insulto, Crec que este es uno de ellos. Hola. Ay, hola, ¿qué tal? Hola, bon dia. Espera, que me agache un poquito. Ahí sí. Bé, Yo quedo así. bueno, acabem de veure el espectacle de la Dependent, vale? Vostè és el doctor. El señor Lletra Ferida, sí. Senyor Lletra El Ferida. gran erudit de la llengua valenciana, sí. El senyor Lletra Ferida, així està la mostra de Freud. Si me permet, doctor, unes preguntes per a... Lo que pasa, vale, para la bibliotecaria de juguetes, que se directa de la mostra. Vamos ya casi 21 horas con juguetes en la mostra. Ahora, ¿mostres o demostres en la mostra? Bona pregunta, m'agrada que em facis aquesta pregunta sempre. Jo crec que anem a mostrar, perquè ja vam demostrar fa temps l'última feina. Molt interessant la resposta. Eres un monstre. Sempre, soc un monstre i despullat més. Jo no he fet la pregunta, vull dir. Hi ha mestres en la mostra? N'hi ha mestres, molts mestres dels que aprendre. I m'agrada molt la mostra perquè ens retroben aquests mestres moltes voltes. Sí, tenim el mestre Pep Cortés que ha vingut a veure'ns. El primer gran mestre. Pues mentrestant, ja està així, Rubén. Ja, així tenim a l'altre. Rubén, Però el mestre que em posa nerviós. Este xic que veu allà a la cantina és Rubén. Rubén, mira. Mira, Rubén. Pupetes, mira, jo me dic Pupetes, mira també. Ah, Pupetes Mira? Jo també soc Pupetes Mira. Mira tu. Mira tu, Geo. Te posa aquí. Pues bé, ara se'n va. No, pues així a l'altre costat. Migració. Bueno, pues bé. Ai, mira. Espera, els ullets. I després li mos preguntes ja t'encanta el reportatge, has arribat a tot. Ah, ja heu contestat. És igual, ja sóc l'erudit jo. No sé. Que si eres un monstre, claro, tu eres un monstre també, eres un monstre de la Bueno, mostra. de la mostra soc un monstruo, sí. Monstre. És un monstre, el meu company és un monstre, el el que ha labonès. estat en tots els xiquets de l'institut, a Usais, molt bé. Ha estat molt divertit. Però esperem, s'ho hem passat Us molt bé. recomane l'obra que es diu... Lletra Ferida 2.0. Ta-tan! També tenim Lletra Ferida 1. Transferida, ja transferida. Ta-tan!